tant que voleu també de Tavernes i ningú en el Llevant com a secretari tècnic, com veus la temporada del Llevant? Pues molt bé, veiem molts equipos, tots els equipos que tenim s'han reforçat molt i en teoria tindrem equipos punters en totes les categories, així que molt bé, la temporada es presenta molt bé, la veritat. Conta'm-nos alguna cosa de primera divisió. Enguany serà car clavar-se entre els 4 primers. Sí, però nosaltres no contemplem aquesta opció. Si després arriba i es presenta bé, nosaltres anem partit a partit, hem començat molt bé la temporada perquè arribem al paronet ara, que tu saps que n'hi ha un paronet, en 4 punts, sense haver perdut, un partit guanyat i un empatat, damunt empatant en camp de l'Atleti de Madrid, que enguany serà un dels forts, i guanyant-li en casa al Lago 1-0, que ens va costar, però que són 3 punts. I ara pues, a reemprendre. També estem d'enhorabona perquè han cridat avui a Sandra Paños a la selecció espanyola absoluta i Suni Jarrut, que ja estava allí, entonces ja són 2 jugadors que aportem a la selecció espanyola i és important, és important. Com ara, a part de la de Vallecano s'ha posat primer, podria ser que aquesta fos una bona sorpresa, la de la Real Societat? La Real Societat l'any passat a mi em va agradar molt ja, i de fet l'Atlètic de Bilbao ha fitxat a la millor central que tenia, que és Irene Paredes, que eixa per a mi és una de les millors centrals d'Espanya, que nosaltres també, la veritat és que m'hauria encantat tindre-la així, i així i tot segueix tenint molt bon equip. És un equip molt fort, típic equip basc, i donarà guerra. I què mos contes del veí, del València? Com el veus? És també un equip que tampoc pots dir que van a fer molt gran aguantar. Sí, jo què sé, jo tampoc puc parlar molt de València. Jo dic personalment que a mi l'equip que té m'agrada, que és un equip que es pot treballar bé i que jo crec que haurien de salvar-se i sense massa problemes, pense jo, no sé si m'equivoque o què. És un equip que té 4 jugadors internacionals en la sub-19 i és un equip que té gent molt treballadora i és un equip que té molt de mèrit per fer-se de jugadors valencianes i tot. Sí, és agarrar un poquet la dinàmica i després pot ser també enguany té Mr. Nou, que també influeix. Enguany al tindre Mr. Nou necessitarà també un poquet d'adaptació a la seva manera de treballar, però bé. I explica'm un poquet lo de l'autonòmica, com veus l'assumpte? Pues l'autonòmica és un poc... Estem a veure què passa perquè s'han retirat molts equips i han pujat molts equips per inèrcia. Per tant, a veure quin nivell n'hi ha. En principi n'hi haurà 4 o 5 equipos com el Levante B, el València B, el Villarreal B, l'Hèrcules, n'hi haurà uns quants equipos molt bons, per tant serà una lliga molt difícil. Nosaltres tenim un equip que confiem molt en ell i esperem que estigui aspirant a guanyar la lliga. Bé, però a veure si per allà a Nadal ens tornem a veure i tornem a fer una reposició de tot el que passa en el futbol valencià. I antes de Nadal ens veurem segur. Gràcies, Pepe.